Benvinguts a l'acte de cloenda de la memòria virtual de la gent gran de Sant Martí. A Sant Martí, la memòria històrica entre avis i nets es transmet de manera online. És el que fomenta el projecte de la memòria virtual de la gent gran de Sant Martí, que va concloure el darrer dijous 7 de juny. En aquesta iniciativa, la gent de la tercera edat han col·laborat amb els alumnes dels instituts Salvador Espriu i Icària, explicant-los les seves vivències per elaborar una biografia. La relació entre els més joves i la gent gran s'estableix per mitjà de les noves tecnologies. El títol era Besòs Maresme, un barri fronterer, que ens explica, hem parlat del barraquisme que hi havia a Sant Adrià i la vida que hi havia abans. De les condicions de vida, com vivien abans i com eren els transports públics i tot això. De com ha superat tot el que ha viscut la senyora Justina i que ha tingut una vida molt, molt difícil. Lleva razón mi niña, la he tenido muy difícil. Y siempre luchando, siempre mirando adelante y siempre mirando lo mejor para la familia y para mis hijos, que tengo 5. ¿Cómo ha llevado esto de usar internet y el correo electrónico? Bueno, encantada, me encanta. Voy aprendiendo todos los días un poquito. Pido ayuda, me enseñan mis hijos, me enseña el profesor. Mauricio es divino y todo bien. El títol del nostre treball era la transformació urbanística del barri de Poblenou, Diagonal i Front Marítim, i bàsicament anava sobre les noves construccions i transformacions del barri al llarg del temps. Els edificis i els nous carrers, com és tot ara i com ha canviat. La transformació que ha tingut el Poblenou, des de les fàbriques fins als nous equipaments que té el barri i tot. Pues es una experiencia muy importante y espero que les valga para mucho. Pues son jóvenes, lo que antes había era una cosa y lo que hay ahora de la nueva construcción es otra, y para que ellos tengan una formación mejor, pues espero que les valga para una experiencia perfecta.